Jo he d'explicar la xarxa de biblioteques judicials de Catalunya i bueno, he fet un munt de transparències que passarem molt de pressa, però aquí jo tinc tendència a escriure molt i així tot queda explicat. Val? Jo llavors diré el que em sembli i el que pateixi, perquè no li ha donat temps de veure-la, perquè em sembla que n'hi ha 35 i si tinc 20 minuts... Pues, entendreu. Vale. Pues això es penjarà a la web, igual que la gravació. Vale. Molt bé. Primer us explico una mica la xarxa de biblioteques judicials, que és una mica potser una gran desconeguda per la majoria de la resta de professionals, donat que treballem molt a nivell intern. Com ha dit el director general i s'ha dit diverses vegades, nosaltres estem creats per donar servei a l'administració de justícia en exercici de les competències en mitjans materials que té el Departament de Justícia des de l'any 90. I una de les coses materials, diguéssim, que el Departament subministra a l'administració de justícia són les biblioteques i la documentació. I depenem de la Direcció General de Modernització de l'Administració de Justícia. La missió, així doncs, és servir a l'administració de justícia. Com també ha dit el director general, i així us quedaran aquí les dades, són 612 òrgans judicials, dels quals 577 són unipersonals, o sigui, són jutjats on hi ha un jutge, un secretari i uns funcionaris, que és l'oficina judicial que dona suport a aquest jutjat, i 35 són col·legiats. Col·legiats són quan l'òrgan està composat per diversos jutges que decideixen col·legiadament les resolucions, i això són les audiències. Però no hi ha un sol grupet de jutges, sinó que com que tenen molta feina, doncs hi ha diverses seccions, i cada secció solen ser 4 o 5 magistrats i un secretari, però cada secció seria un d'aquests òrgans. Després, entre els usuaris, hem mencionat els jutges i els magistrats, que tots són poder judicial, i els secretaris judicials. Després també forma part de l'administració de justícia els fiscals, que estan organitzats en la Fiscalia Superior amb potestat sobretot a Catalunya, i després fiscalies provincials amb un fiscal en cap a cada província. I finalment formen part també els metges forenses organitzats en l'Institut de Medicina Legal de Catalunya. En total aquests sumen 1972, que són els que contem com a usuaris potencials a l'hora de fer càlculs, i són els que dirigim totes les nostres activitats, difusió, interessos, atencions, etc. Després hi hauria el personal de les oficines judicials i tota una sèrie de personal tècnic que també està al servei de l'administració de justícia, com psicòlegs, arxivers, assistents socials, criminòlegs, etc., etc., que tots aquests són també del departament i donen suport al jutge, doncs, fent informes tècnics i coses d'aquest tipus. Val. Com s'organitza l'administració de justícia a Catalunya? Per una banda, el Departament de Justícia, que és qui posa els mitjans materials, estableix 6 demarcacions administratives que coincideixen... Bueno, una demarcació és Barcelona Ciutat i l'Hospitalet, que és aquest piquet vermell d'aquí, i tan petitet, però perquè... en canvi, hi ha molta gent per la densitat. Una altra demarcació administrativa és Barcelona Comarques, que comprèn la resta de la província de Barcelona. L'altra és Girona, l'altra Lleida, l'altra Tarragona i finalment Terres de l'Ebre. En canvi, l'administració de justícia s'organitza en partits judicials. Divideix el territori i estableix els jutjats en una població i tot el territori del voltant, o sigui, les poblacions del voltant que no tenen jutjats, formen part d'aquell partit judicial. Esclar, els partits judicials canvien molt. Des del partit judicial, Barcelona és un sol partit judicial, però esclar, té molta població a servir, per tant, té molts jutjats. I en canvi, Viella i Mitjaran, doncs és un partit judicial en el qual hi ha un, o no sé si ara dos, jutjats a Viella que serveixen tot el que és el partit judicial. Aquí teniu posats les 6 demarcacions en el mapa i els 49 partits, i amb els colors quants partits hi ha a cada demarcació. A la demarcació administrativa de Barcelona comprèn només 2 partits, però en canvi comprèn molta gent. A Barcelona Comarques hi ha més partits judicials, però perquè cada partit judicial té també una força població i més jutjats, i això va en degressió progressiva a mesura que avancem cap a la perifèria, però bueno, com passa en general al territori de Catalunya. Aquí us he fet la visió dels usuaris per demarcació, amb la qual veiem que la demarcació de Barcelona, de 1972 usuaris contemplats, que són, repeteixo, jutges, magistrats, fiscal, secretari, 1085 ja són a Barcelona ciutat, a la ciutat. De la resta, dels altres més o menys 1000, podríem dir, 420, o sigui, la meitat de l'altra meitat està a Barcelona
comarques, o sigui, a la província de Barcelona. Llavors tenim Girona i Tarragona amb la majoria d'usuaris a lo que és capital, però també uns quants pel territori, i Lleida, bueno, i Terres de l'Ebre, on hi ha 24 usuaris potencials, però segueix aquesta figura igualment de l'acumulació. Bé, llavors, donada aquesta situació dels usuaris als quals ens hem de dirigir, com ens organitzem per servir-los, no? Doncs d'entrada tenim uns punts físics normals i corrents que es diuen biblioteca, que normalment entenem que és el lloc físic on hi ha els llibres i materials documentals i un bibliotecari que ho atén. Llavors, com que no podem posar biblioteques d'aquestes a tot arreu, perquè ja us dic que a Viella i Mitjaran hi ha dos jutges, no posem allà un bibliotecari, bueno, si fossin molt rics potser sí, però no podem, doncs el criteri diu, bueno, ho situarem sempre a partir de 10 òrgans, evidentment de 10 òrgans judicials a servir. Després, això passa a Barcelona, capitals de província i una sèrie de llocs que hi ha bastant més de 10 òrgans. Després, a els altres llocs on ja no podíem arribar presencialment, s'estableix el que és una dotació bibliogràfica, que era bàsicament doncs, una mica un prestatge, podia ser, o una sala, o a vegades inclús amb sort, segons l'edifici judicial, una sala específica, amb una sèrie de fons per a la consulta, llibres bàsics que estiguessin actualitzats. Clar, aquesta idea va començar en una època que les comunicacions i les bases de dades, etc., no estava tan desenvolupat. Tot i així s'ha seguit mantenint, perquè com diré després, ja, i com m'ha sortit ja per aquí, el llibre encara és una eina molt bàsica en el que és la documentació jurídica. Vale, la dotació bibliogràfica no està atesa, per tant no li diem biblioteca, i sí que està atesa puntualment, hi va un bibliotecari a ordenar-la, etc. Després tenim un altre concepte que és la visita periòdica, perquè hi ha llocs que no cal posar-hi una dotació bibliogràfica perquè, perquè fos útil hauria de tenir força llibres i potser serien poc utilitzats. Torno a posar l'exemple de Viella, que és extrem, en el qual si li has de fer un lot de 150 llibres perquè compleix, contempli totes les possibles especialitats o problemàtiques, o inclús de 25 o 30, i els has de mantenir el dia, etc., etc., doncs ja no val la pena. Val més que aquests jutges doncs, es dirigeixin a la biblioteca i en tot cas ja els enviarem específicament el material que necessitin. El que passa que anar a visitar els usuaris és una forma de difusió i de coneixement, perquè l'usuari quan arriba, tot això sortirà més endavant però us ho explico ara, jo penso, arriba un jutge, té una feinada horrorosa més que pensar a quina biblioteca es dirigirà, per tant, si ell no ve a la biblioteca, si esperes que vingui, no tardarà molt de temps a salvar a veure, i periòdicament, perquè encara que hi hagi moltes tecnologies i webs i portals i tal, el jutge, almenys per la manera que té de treballar, que està preocupat amb una altra cosa, jo penso que va molt bé que conegui la persona cara a cara. Per tant, llavors, a territoris així més dispersos, doncs com a Lleida, la bibliotecària diu, encara que sigui un cop a l'any, va allà, saluda, hola, soc fulaneta, com va bé tot, escriu, bueno, etc. Això és la visita periòdica, periodicitat variable, perquè es fa quan es pot, perquè vol dir que el bibliotecari s'ha de desplaçar. En general, esclar, un cop ja establert el contacte amb els usuaris i difosa les nostres dades, es fa el que fa quasi tots els centres, atenció a distància, correu electrònic, telèfon. Plataforma de serveis, doncs no tenim una gran plataforma, tenim la intranet de l'administració de justícia on posem els documents que després difonem als usuaris. Després tenim el catàleg en línia i bases de dades en línia de diversos subministradors, com explicaré ara més endavant, i d'aquesta manera doncs, es presta tota la tipologia de serveis que prestem als usuaris. Aquí hi ha una descripció dels tipus de biblioteques, perquè hem dit biblioteca consideràvem la clàssica, o sigui, atesa per personal. El que passa que no és el mateix una biblioteca que està en una audiència provincial o en el Tribunal Superior de Justícia que la biblioteca que està, per exemple, que ho posaríem a Granollers, no? On hi ha 10 o 12 jutjats. Llavors, encara feu el mapa de la nostra xarxa, doncs establim una biblioteca principal, una biblioteca central de demarcació, que n'hi hauria una a Barcelona, Barcelona Comarques, a Girona, Lleida, Tarragona, i idealment n'hi hauria d'haver una Terres de l'Ebre, després unes biblioteques centrals de zona que estarien en un partit judicial i servirien aquell partit judicial i els de la zona, després biblioteca de jutjats que estarien només, servirien només un jutjat, i les dotacions bibliogràfiques. O sigui, això és l'establiment de les tipologies. I una altra cosa és la realitat com està el mapa. Evidentment, el mapa real, quan apliques aquesta tipologia sobre el territori, doncs depèn molt dels recursos disponibles en cada moment i dels locals que pots atendre. En aquest moment,
Tenim una biblioteca a Barcelona ciutat principal, que és la del TCJ, i tres biblioteques de jutjats, que són la sala contenciosa administrativa del TCJ, els jutjats socials i els jutjats contenciosos administratius, que són biblioteca de jutjats en un edifici judicial, ja que en aquest moment els jutges estan en aquest edifici. En el moment, nosaltres tenim una constant varietat, si ara, per exemple, uns jutjats es trasladen a la Ciutat de la Justícia com està previst i a l'edifici judicial on estan ara tancarà, doncs aquella biblioteca ja deixarà d'existir, ja que aquests jutges s'incorporaran a la Ciutat de la Justícia i seran servits per la biblioteca de la Ciutat de la Justícia. A la Ciutat de la Justícia tenim una biblioteca que hem considerat central de demarcació, que és la Biblioteca de la Ciutat de la Justícia, dos centrals de zona, que són unes biblioteques una mica especials, que són la de la Fiscalia i la de l'Institut de Medicina Legal, i que serveixen un àmbit més ampli del que és estrictament la Ciutat de Barcelona, i una biblioteca de jutjats a l'Hospitalet, que té una estrelleta que vol dir que és atesa només dies parcials, perquè per poder desenvolupar tot aquest mapa amb els que som, doncs hi ha biblioteques d'aquestes que estan ateses a temps complet i altres que s'atenen només un parell de dies o a la setmana. I el bibliotecari atén unes altres dues. A part de la biblioteca principal, tenim aquí en rosa les biblioteques centrals de demarcació, el que deia, una Ciutat de la Justícia, una Barcelona Comarca situada a Sabadell, Girona, Lleida i Tarragona, situades a les audiències provincials. Biblioteca central de zona, les de la Ciutat de la Justícia, ja us he comentat, a Barcelona Comarques n'hi ha 5 que, degut a temes de personal, doncs tenen estrelleta, això vol dir que totes estan ateses una o dos dies, l'altra 4, l'altra 3, segons com es pot, no? Pels mateixos bibliotecaris. I a Girona també dos biblioteques centrals, una és la dels jutjats de Girona i l'altra en els jutjats de Figueres. I després, a Tarragona, a part de la biblioteca de demarcació que està a l'Audiència Provincial, hi ha dues biblioteques de jutjats també, que també tenen estrelleta, que són Reus i el Vendrell, que també una persona atén dos dies, tres dies a Reus i dos al Vendrell. I finalment, de dotacions bibliogràfiques que funcionin, podríem dir, o sigui que vol dir que s'hi pot anar periòdicament a atendre els llibres, n'hi ha 17 a Barcelona Comarques, a la província de Barcelona, i dues a Girona. En resum, en aquest moment estan funcionant 21 biblioteques, 13 són amb atenció a temps complet i 8 amb atenció dos dies a la setmana alternant-se i 19 dotacions bibliogràfiques. Amb quantes persones? La nostra plantilla és de 22, o sigui 21 més el coordinador, els bibliotecaris tots atenen públic i l'únic que no té públic en aquests moments sóc jo. Llavors, ens estructurem, tot i que tots els bibliotecaris són de plantilla, diferents funcions. Hi ha un coordinador i 19 bibliotecaris en aquest moment perquè tenim dues places vacants, o sigui, la plantilla serien 22. Quatre d'aquests bibliotecaris fan de coordinadors de demarcació i, a més, fan de responsables de biblioteca, que són aquests roses. O sigui, en principi ja tenen la biblioteca de l'Audiència i periòdicament, bueno, i es preocupen, diguéssim, de tota la resta de biblioteques i de personal de la demarcació i periòdicament fem unes reunions també tots plegats, junt amb la cap del servei, el coordinador, etcètera, doncs per presencials, bueno, i per comunicar-nos, i potser un cop al mes, cada dos mesos presencials. Després, hi ha 8 responsables de biblioteca a temps complet. 8 bibliotecaris d'aquests porten una biblioteca, ells solets, i és aquestes biblioteques obertes tots els dies de la setmana, a tota hora. 4 bibliotecaris són responsables de biblioteques a temps parcial, o sigui, vol dir que treballen dos dies en una biblioteca, tres en una altra, o dos, dos i un, etc., atenent aquestes biblioteques que s'obren determinats dies. I finalment hi ha 3 bibliotecaris que són considerats tècnics de biblioteca, que això vol dir que estan, a més, en una altra biblioteca en la qual hi ha un bibliotecari responsable. Aquestes biblioteques són les més grans, Palau de Justícia i la Ciutat de la Justícia, que fa que per l'envergadura hi hagi, bueno, s'ha considerat que mínim 2 persones. Llavors, serveix, doncs, són les biblioteques que, diguéssim, mai tancaran, perquè la resta, al haver-hi un sol bibliotecari, doncs, ha d'anar de jornades, té permís, té vacances, es tanca. I aquesta persona segona que hi ha en aquella biblioteca pot fer o suplències o fer que mai es tanqui i estiguin, com sempre, de guàrdia. Això és amb el personal que tenim ara. Esclar, nosaltres hem arribat a la crisi, diguéssim, també ens ha afectat. Va arribar un moment que en personal eventual extern, aquesta plantilla, la plantilla és de 22, però havíem arribat a ser 37 persones. Esclar, això ens donava unes possibilitats de presencialitat en els diversos punts del territori immensa. Per exemple, Vilanova i la Geltrú, doncs teníem un bibliotecari que, esclar, genera un... Només? Bé.
5 minuts, no, no. Bé, nosaltres, orgànicament, depenem del Departament de Justícia, som un servei per a l'administració de justícia i tenim l'accés restringit a usuaris externs. Per tant, els externs poden dirigir-se a nosaltres a través d'altres centres. Aquí he posat una figura de l'ESBEC perquè sí, per una banda som una biblioteca especialitzada de la Generalitat, però diferent de l'ESBEC, amb les quals bueno, col·laborem en diferents coses que ens són d'interès mutu, igual que col·laborem amb altres centres jurídics externs. I pels usuaris que servim seríem Administració de Justícia i llavors tenim relació i sobretot coordinació tècnica amb el Centre de Documentació Judicial del Consell General del Poder Judicial, el qual adquireix i ens deixa utilitzar i subministra el catàleg col·lectiu de les biblioteques judicials de tot Espanya. Aquí teniu l'adreça web, manté el programa APSIS, ens deixa consultar les bases de dades que adquireix pels jutges i magistrats que estan a l'extranet, dona una petita dotació anual per adquisició bibliogràfica a les biblioteques judicials de tot Espanya i també ens en dona a nosaltres, coordina les biblioteques judicials d'Espanya, en les quals contempla que ell farà aquest suport tècnic, etc, etc, i cada administració autonòmica hauria de posar personal, mitjans i tal, i bueno, no s'hi han avingut massa la resta d'administracions, siguent la Generalitat de Catalunya l'única que ha posat més esforços en el sentit de donar suport a les iniciatives del CENDOC. I també fa a vegades cursos i jornades tècniques. Això és la web del Poder Judicial perquè vegeu que el catàleg és fàcil, vull dir, des de la web s'hi pot accedir al catàleg de les biblioteques, tota la ciutadania i bueno, llavors demanar els serveis, bàsicament els jutges hi entren a través de l'extranet, eh? Però hi ha tota una sèrie de serveis del Poder Judicial, tant del catàleg de biblioteques com, per exemple, la jurisprudència, fer pública la jurisprudència, que és una altra de les seves funcions, que estan a la web en accés obert. Des de la biblioteca, bueno, aquí explica una mica el projecte de biblioteques judicials d'Espanya i menciona les tres biblioteques del Consell General del Poder Judicial, que són la del Consell General del Poder Judicial a Madrid, la del Centre de Documentació Judicial a Sant Sebastià i la de l'Escola Judicial, que està aquí a Barcelona, que hi ha la Cristina. Llavors aquestes biblioteques normalment, clar, tenen els seus usuaris propis, que és l'Administració de Justícia, sense perjudici de que ocasionalment si hi ha algun altre que s'hi dirigeix i bé, col·laborem amb elles, etc. L'accés al catàleg i el real opac amb les camps com sempre, i llavors es pot buscar qualsevol el fons específic de qualsevol biblioteca, o sigui, el que us deia, Jutjats de Manresa, que en aquest moment és una biblioteca que per aquesta manca de personal està oberta un dia, però qualsevol pot veure quins fons hi ha als Jutjats de Manresa. Aquí tenim el percentatge de les biblioteques de Catalunya respecte al total del catàleg, tindríem un 23% dels exemplars, el qual no està malament, diguéssim, vull dir que a les biblioteques judicials de Catalunya suposa una petita potència dintre del conjunt de les biblioteques judicials d'Espanya. Tot i així, no és or tot el que llueix, i aquests fons de llibres, tot això és referit a llibres, les problemàtiques econòmiques actuals fan que aquest fons hagi anat en degressió d'adquisició de llibres i per exemple en aquest estudi, exemplars publicats abans de l'any 2006, de 108.833 exemplars, el 67% són anteriors a l'any 2006 i esclar, cada vegada està més actualitzat. Jo aquí havia fet una mica d'estudi de problemes dels llibres, que bueno, en resum era, què hem de fer? Cal guardar els llibres antics, encara, perquè encara valen, com a mínim un exemplar, i dos, què fem amb els nous formats que apareixen, com llibre electrònic, etc, etc. Pues, de moment hi ha pocs títols, diferents formats, falta de tecnologia, perquè els usuaris no tenen tablets i no sé si els hi podrà comprar la nostra organització, aptituds i coneixements dels usuaris, costums arraigats en l'usuari jurídic, i bueno, i a lo millor mentre solucionem tot això apareix un altre model amb suport electrònic que ja no es diu llibre, es diu, no ho sé, i a saber. Bueno, de moment el llibre en paper és encara una font important a la documentació jurídica, per tant seguirem adquirint llibres en paper. Tinc una mica més de temps. 5 minuts. Bueno, publicacions periòdiques, tenim 80 títols de la revista jurídica clàssica, que també majoritàriament és en paper. Llavors, Biblioteca de l'Institut de Medicina Legal, informar-vos que té 15 títols específics de medicina legal, quasi tots estrangers, i això és una mica una de les col·leccions importants que tenim.
participa en el grup C17, clar que és un àmbit que és fora del jurídic, bastant, però bueno, en quan és medicina forense, sí, algun jurista pot demanar, però és a part, el que passa que els atenem... Bé, els repertoris en mantenim un, encara en paper, no sé, això m'agradaria saber les opinions dels altres, encara teníem por. I tenim una col·lecció bastant completa de la jurisprudència oficial, de la col·lecció oficial de jurisprudència del Tribunal Suprem, des de 1800 i pico. Nosaltres no hem comprat mai res, perquè no teníem mai res, però esclar, tot això en els armaris dels tribunals i a les golfes doncs ho hem anat recuperant, quan, a partir d'aquí va haver biblioteques, per això tenim una certa col·lecció antiga maqueta. Bases de dades. Aquí és on volia arribar les que tenim. A través d'ATRI, de la Generalitat, a través de l'extranet del Consejo del Poder Judicial, les que tenen els jutges. Unes que comprem nosaltres complementàriament i les d'accés lliure. Aquesta és la llista de les que dona el Consejo i després això és un altre producte de legislació pels òrgans judicials que ens fa l'editorial Bosch i posem a la internet de l'Administració de Justícia, que és una manera fàcil d'accedir a les normes directament, perquè abans compràvem codis en paper per ús dels jutges, també era un servei que fèiem les biblioteques, però es va decidir que no es compraven més, perquè és clar, era una sangria, cada dos dies s'havien de canviar, els perdia, no sé què, i a part, bueno, canviar la llei, ai, comprim un altre codi, és clar, una fortunon. I es va muntar aquest servei que és molt àgil, vull dir, amb dos clics pots accedir a l'article que t'interessa i posar-te al dia, sense haver d'obrir tota la base de dades, buscar entre milions de normes i tal, perquè hi ha les normes principals, com podeu veure, i classificades per àmbits. Això ho fa Editorial Bosch i ara el que hi ha darrere és el de Voltes Kluwer de la llei. Això podria ser una mena, entre cometes, de llibre electrònic. Llavors diria, bueno, si això funciona, doncs podré comprar llibres electrònics. Això no sé l'ús que té realment. Això ho tenim a l'intranet i a pesar que s'ha fet campanya i s'ha anat amb el jutge a agafar-li la mà amb el seu ratolí i dir-li veu, això va així, pum, pum, no. Ell vol el llibre en paper, vol el paper, vol per guixar-lo, bueno, es queixa. Serveis, els que fa tothom, més o menys biblioteques, a la clàssica. I participació en el programa Compartim, que seria la plataforma per desenvolupar aquests serveis nous. I a partir d'aquí venia l'interessant. Bueno, vaja, acabo, ja acabo. Si et sembla, perdona, si et sembla, ho guardem per a la part de... La part una mica final de debat. Bueno, aquí feia una anàlisi dels usuaris. El problema que era que l'usuari no sap on anar i que el bibliotecari encara segueix sent el mediador que sap perquè tinc bases de dades per aquí, coses per allà, llibres per pum, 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 llavors l'usuari. Sí, van les bases de dades, però unes ha d'anar pel Consejo, les altres per aquí, les altres per allà, després el que deia la Gemma, li canvien, no? Guanya aquesta, el Consejo li dona l'altra. Resum, si va a la biblioteca troba un bibliotecari que més o menys també té els seus lius, però està més al dia perquè és la seva feina. Dissimulem. No, bueno, és la teva feina. Per tant, el servei estrella és la resolució de consultes, que en altres centres es deia d'una altra manera, al Parlament es diu oficina de consultes, però és un preguntí, no sigui, pregunti el que vulgui que li solucionarem el problema. Llavors, nosaltres, amb aquest poc personal que tenim, és clar, quins reptes tenim? Una, mantenir la qualitat dels serveis tal com els estem fent, ja acabo, Miquel. I l'altra, innovar, ja està, i difusió contínua perquè, bueno, ja, indicadors i els 20 anys que vam celebrar fa l'any passat. Molt bé, o sigui, malgrat tot, moltes gràcies. Gràcies. Ho podem veure.